llama des de Pere Romero, de la regidora de Partit Socialista, a la pregunta quarta que va presentar el Torrent, que preguntava sobre els locals socials. La resposta, una confusió meva, que el local social de Can Costa i era el local social de la Pineda i després no hi havia cap activitat, que si volien podien anar al de la Serra o si volien reactivar el de la Pineda i jo a l'altre havia posat Can Costa. Aquest canvi de... Els assumptes polítics en tema de les actes les veieu bé? Sí? Sí. Sí, l'únic que si ens pots fer arribar les corregides per guardar... Bueno, sí, no, sí, vale. De fet és només aquest canvi, però bueno, sí. És la que signarem i l'enviarem a l'altre. Per tant, les donaria per aprovades, Sí. Passem al punt número 2, que és donar compte dels decrets d'alcaldia. Gemma. Es dona compte dels decrets d'alcaldia emesos del dia 11 de novembre al 31 de desembre de 2019, que van del número 1098 a 1269. Bé, com sempre, les comissions informatives les comentem, aclarim interrogants, per tant, ho donaríem per explicat. Sí? Seguim endavant. El punt número 3, que és donar compte de la xifra oficial de la població de l'1 de gener a l'any 2019. Vist escrit de l'Institut Nacional d'Estadística perquè notifica que la xifra de la població resultants de la revisió del padró municipal referides a 1 de gener de 2019 és de 15.256 habitants, més enllà de 1.743 de 2019 de 20 de desembre perquè es declaren oficials les xifres de població resultants de la revisió del padró municipal referides a 1 de gener de 2019, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa de Temes Sectorials, es proposa donar compte de la xifra oficial de població a 1 de gener de 2019, que és de 15.256. Molt bé, explicaré 4 dades, simplement, perquè les dades també us les vam fer arribar a tots, però jo per curiositats. Tenim, per aquest any 2018, perquè acaba el 1 de gener del 2019, 1.050 altes, 907 baixes, naixements 117, la veritat és que és poquet. A l'època del boom estàvem per sobre dels 200 i portem una ratxa aquí que no acabem de pujar. De funcions 94, que Déu-n'hi-do. Per nuclis, el que té més població és al centre, amb 2.589 habitants, seguit de Calatigues, amb 2.477, Can Salvat, 2.247, i Can Rovira de 723, després està i això fa que tots els moments aquests d'altes i de baixes correspongui una mica amb aquest ordre, no? Les altes per residència és sempre Calatigues, Can Salvat i Can Rovira i tot més o menys és així, em sembla. Jo com a última dada que us vull donar, perquè és molt curiós i a més anar creixent en poc temps molt, és el tema de l'edat mitjana de la nostra població. La població abans era una piràmide d'aquelles ben dibuixades, ara s'ha tornat grossa pel mig i si fa 20 anys enrere la mitjana de la població era 36 anys, ara ja estem a 40. I això realment em dona que pensar. S'està envellint molt i per tant s'ha de començar a mirar per serveis enfocats més a gent més gran sense deixar de veure després la gent jove. Però Déu-n'hi-do com està creixent la població ha parat. Si voleu fer algun comentari sobre les estadístiques que us hem transmès i si no el passaríem perquè us donar compte. Un comentari, Ivan? No? Doncs el punt número 4, que seria l'aprovació inicial de la modificació de la general pel que fa a la modificació urbanística de l'entorn de construccions del sòl no urbanitzable a Can Caponet, Can Genes, Can Julià d'Issa. En data 26 de gener de 2017 es va aprovar inicialment pel ple de l'Ajuntament la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Lliçà d'Amunt pel que fa a la qualificació urbanística de l'entorn de les construccions del sòl urbanitzable de Can Caponet, Can Genes i Can Julià. Sol·licitat informe a l'Oficina Territorial d'Avaluació Ambiental en data 4 d'abril de 2017 va emetre informe que s'incorpora a l'expedient. A l'octubre de 2019 s'ha redactat nou pla estratègic de conformitat a l'informe de l'Oficina Territorial d'Avaluació Ambiental.
En base al nou document ambiental, els serveis territorials de l'Ajuntament han redactat el document modificat que cal sotmetre a nova aprovació per part del ple de l'Ajuntament. Aquest nou document recull els mateixos objectius de l'anterior aprovació inicial, però defineix amb precisió i de forma justificada els àmbits concrets que cal mantenir en la clau 22B i aquells que es poden modificar per 22A i que s'han consensuat amb els tècnics de l'Oficina Territorial d'Avaluació Ambiental. De conformitat al que estableix l'article 85 del Codi Reforç de la Llei d'Urbanisme, vist el dictamen favorable de la Comissió Informativa d'Urbanisme, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual del vigent Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Lliçà d'Amunt per fa la qualificació urbanística de l'entorn de les construccions en sòl no urbanitzable de Can Caponet, Can Genàs i Can Julià. Segon, sol·licitar informe de nou a l'Oficina d'Acció i Avaluació Ambiental de la Generalitat de Catalunya, així com a l'Agència Catalana de l'Aigua. Tercer, exposar al públic aquesta aprovació per un període d'un mes mitjançant edicte al Butlletí Oficial de la Província i anunci un dels diaris de major difusió. Lliçà d'Amunt, 17 de gener. Molt bé. Vols comentar una cosa a vostès? Bueno, la secretària ja ho ha dit tot, però resumidament, fa un temps vam passar per aquest ple l'aprovació inicial de la modificació de la clau forestal a l'agrícola de tot el perímetre d'aquestes tres masies, Can Caponet, Can Genàs i Can Julià, i l'oficina, l'Oficina Territorial Ambiental, ens va fer una esmena d'aquesta proposta que nosaltres vam fer abans. Què ens deien? Ens deien que havíem de redefinir aquest entorn, que és el que hem fet ara a partir de l'informe que han fet. I és només canviar a activitat agrícola en l'entorn d'aquestes tres masies i la resta quedaria com forestal, que això és el que recull aquest informe. Això seria molt resumidament el que proposem que es modifiqui ara de manera inicial. Com que el canvi és substancial, s'ha de tornar a passar pel ple. Bé, al final estem esmenant un error que ve des del començament, no? És una cosa que hem hagut de votar ja un parell de vegades. Nosaltres votarem a favor una altra vegada, i més en aquest cas que al final afecta directament a l'activitat de les masies del poble que tenen una activitat i que si no hauríem de veure què fem perquè deixéssim de fer-ho, cosa que no té cap sentit. A més, és una modificació que va recollir el que ja recollia el punt anterior. El que sí que seria és, no sé si valdria la pena estudiar quantes modificacions hem fet per errors de redactors i reclamants. Si podria fer un error d'una vol o una cosa. Les hores que hem hagut de dedicar a anar corregint aquests errors. Però bé, al marge d'això, Antonio? Poca cosa, es un error técnico que hay que corregir un poco más. Sí, nosaltres també votarem a favor. Realment és un dossier que està molt ben fet i està redactat i es va corregir l'error. Manel? Bé, el desacord també és en ratificació. De fet, el plantejament del protocol ja era un 22A, el restaurant justament en aquestes parts doncs el que ja era. Per tant, el repart doncs es va fer diferentment. Per entraria a aprovar per unanimitat. Aquí acaba, diguem, que són els temes de l'anàlisi, ara seríem el que són els temes de les mocions, i serien les preguntes. S'han presentat dues mocions que són iguals. El grup del Partit Socialista de Catalunya i el grup de Comú Podem han presentat dues que són molt semblants. Hem parlat de fer-la com conjunta, més o menys agafem de base el PSC, però afegint alguns paràgrafs que heu incorporat en aquest, no sé què s'ha és que eren molt iguals, realment potser la base és la seva i la farem una moció conjunta.
acords que hi ha redactats en la Sí. Bien, moción de rechazo a la supresión de los juzgados de violencia contra la mujer. En los últimos meses, la violencia machista se ha dado la vida de decenas de mujeres y menores, conmocionando toda nuestra sociedad. Un año más, los datos oficiales, 55 según el Ministerio de Igualdad, vuelven a invisibilizar la dimensión real de las víctimas de violencia machista, que llegan a 99 feminicidios en el 2019. No son datos ajenos ni abstractos. Concretamente, en Cataluña lleva 9 mujeres, 3 de ellas en nuestra provincia. Estos datos desgarradores nos muestran claramente que las violencias machistas tienen que ser consideradas una prioridad de Estado. Es por eso que todos los agentes sociales, políticos y comunitarios se tienen que comprometer a luchar para erradicarlas. Porque las violencias no son un problema del ámbito privado, sino que se manifiesta como el símbolo más brutal de la desigualdad existente en nuestra sociedad patriarcal. En la actualidad contamos con un marco legal de referencia tanto en el Estado como en Cataluña, que es la Ley Orgánica 1/2004 del 28 de diciembre, de medidas de protección integral contra la violencia de género, que en su capítulo 4 prevé las medidas judiciales de protección y seguridad de las víctimas, así como la Ley Catalana 5/2008 del 24 de abril, del derecho de las mujeres a erradicar la violencia machista, donde se hace mención del derecho de las mujeres a la prevención, la atención, la asistencia, la protección, la recuperación y la reparación integral. Y específicamente en el capítulo 1, artículo 30, señala que las mujeres que se encuentren en riesgo o en situación de violencia machista tienen derecho a recibir de forma inmediata de las administraciones públicas de Cataluña una protección integral, real y efectiva. Por último, el Real Decreto 9/2018 del 3 de agosto de medidas urgentes para el desarrollo del Pacto de Estado contra la violencia de género, el cual introduce modificaciones legislativas en la Ley Orgánica de medidas de protección integral contra la violencia de género, así como en la Ley de bases del régimen local y del Código Civil principalmente. Además, desde las diferentes administraciones como el Instituto Catalán de la Mujer y la Diputación de Barcelona se destinan recursos específicos en el ámbito de la sensibilización y prevención, y en concreto para la atención, asistencia y protección de las víctimas. Entendemos que en el ámbito judicial juega un papel clave para abordar las violencias machistas, puesto que pueden romper con las situaciones de maltrato y discriminación que viven muchas mujeres. Cuando las mujeres víctimas deciden denunciar, es un paso muy importante, complejo y doloroso, en el cual se precisan de unos servicios de acompañamiento y apoyo profesional para afrontar el proceso con las condiciones pertinentes. En 2004, a través de la Ley Orgánica que pusieron en funcionamiento los juzgados de violencia sobre la mujer, con el objetivo de trabajar específicamente lo del ámbito de las competencias penales y civiles, todos aquellos asuntos que implicaran violencia contra las mujeres por parte de sus parejas o exparejas, así como hacia sus hijas e hijos. Este hecho supuso un adelanto legislativo importante en la lucha contra la violencia machista, puesto que superó algunas deficiencias del sistema judicial y adoptó una normativa integral y multidisciplinar en la protección de las mujeres víctimas de violencia, con otras administraciones implicadas como educación, sanidad, servicios sociales o los propios servicios de información y atención a las zonas de los municipios donde están ubicados los juzgados. Es por todo esto expuesto anteriormente que nos oponemos a las propuestas de comarcalización de los juzgados de violencia sobre la mujer del Tribunal de Justicia de Cataluña a fecha de 1 de octubre de 2019, donde en el caso de la ciudad de Granollers y Mollet del Vallès, nuestros juzgados de violencia
En el caso de que una mujer tenga que denunciar violencia en nuestro municipio, tendrá que hacerlo únicamente en Granollers, con el atajo que eso supone. Un juzgado que normalmente ya suele estar colapsado, incluso cuando estaba el juzgado de Mollet del Rey. Esta propuesta nos abre una situación de vulnerabilidad de las mujeres víctimas de violencia de nuestro pueblo, puesto que no se tiene en cuenta las consecuencias tan negativas que supone para las mujeres que deciden dar el paso de denunciar, lo que supone desplazarse desde su lugar de residencia hasta otra ciudad. Un hecho importante, si se tiene en cuenta que muchas de ellas, incluido con mecanismos legales a su alcance, deciden retirar la denuncia por miedo y terror al que se ven sometidos diariamente por sus agresores. Porque la redistribución del sistema de justicia no puede ir en detrimento de la atención de proximidad y del tiempo de respuesta a las víctimas de violencia machista, y en cualquier caso de querer abogar por la redistribución de la carga de trabajo de las oficinas judiciales. Hay que establecer medidas que no vayan en detrimento de las víctimas, como por ejemplo que sean los órganos judiciales especializados en violencia de género los que se desplacen por el territorio. Ante una situación como la actual, donde son asesinadas decenas de mujeres cada año en nuestro país, hace falta más recursos que nunca para la protección y los servicios especializados, como los juzgados debido. No pueden desaparecer de la proximidad y respuestas rápidas a las que las mujeres que más lo necesitan. Por estos motivos, los grupos municipales de Guissada-Amunt y Común Podem y el Partido Socialista de Cataluña ponen al pleno los siguientes acuerdos. 1. El Ayuntamiento de Guissada-Amunt solicita al Ministerio de Justicia del Estado español y a la Consejería de Justicia de la Generalitat de Cataluña la no suspensión y traslado del juzgado de violencia de los juzgados de Mollet del Valle al juzgado de Granollers, dejando únicamente un juzgado, tal como se propone en el documento de comarcalización de los juzgados de violencia sobre la mujer del Tribunal de Justicia de Cataluña a fecha de 1 de octubre de 2019. 2. El Ayuntamiento de Guissada-Amunt solicita a las mismas instituciones la propuesta de favorecer y aumentar los recursos y medios para facilitar el acceso de las víctimas de violencia machista al amparo judicial, y que este extremo, en el caso del ámbito judicial, pasa por aproximar los órganos judiciales a las víctimas y no al contrario. 3. Trasladar estos acuerdos del Pleno al Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, al Departamento de Justicia de la Generalitat de Cataluña, a la Delegación de Gobierno de Cataluña, al Gobierno del Estado español, a los grupos políticos del Congreso, Senado y Parlamento de Cataluña, al Colegio de Abogados de Barcelona y a las entidades municipalistas de Cataluña. Bien, dice claramente, más o menos expresa la moción claramente lo que está pasando. Hay una propuesta de comarcalización, así lo llaman ellos, de los juzgados de violencia contra la mujer por parte del Tribunal de Justicia de Cataluña, que lo que quiere decir es simplemente cerrar los juzgados dedicados a esta materia. La propuesta nosotros la vemos en nuestra comarca y concretamente en Guissada-Amunt, que es nuestro juzgado de referencia, el juzgado de Granollers. Tenemos 2 juzgados, en nuestra comarca se quedaría con el colapso que esto supondría. La verdad que lo vemos como un retroceso, ¿vale?, en este tema, y sobre todo para luchar con esta lacra que supone la luz de este tipo de una sola palabra. Vale, pues yo solo añadir una serie de prácticos sobre esto, y es que ellos tienen poner en marcha este proyecto justificando la descarga de trabajo que hay en los juzgados de violencia de género, pero en realidad
realidad solo se han aumentado las plantas judiciales, que han sido las de Tarragona y las de Barcelona Ciudad. Desde que en 2004 se crearon los juzgados de violencia de género, bueno, esto fue muy favorable para aquellas mujeres que sufrían esta violencia, y el hecho de que ahora se vayan a retirar, como decía Antonio, pues dificulta el acceso de las mujeres que están padeciendo esa violencia, que muy frecuentemente tienen dificultad de recursos para desplazarse y con niños a cargo, lo que todavía dificulta más que sean atendidas, ¿no? Después la incomodidad, la incerteza, la falta de confianza, la falta de conocimiento del entorno al que vas a consultar y que en teoría te tiene que ayudar. El hecho de centralizar unos juzgados de este tipo pues hace que la atención sea menos personal. Ya siendo centralizados, o sea, situados cerca de los domicilios de las víctimas, muchas de ellas no denuncian, muchas de ellas retiraban las denuncias. Si estos juzgados todavía se retiran más lejos, todavía habrá más mujeres que denuncien menos o que retiren más las denuncias, ¿no? Por lo que aumenta la impunidad del agresor. Se da la paradoja de que te puedes divorciar o separar cerca de tu localidad, pero luego para hacer una denuncia de violación te tendrás que desplazar a 40-60 kilómetros si pasa esto. La mayor parte de los juzgados sobre violencia de género están colapsados por falta de recursos humanos y materiales necesarios. Un ejemplo es que en el 2010 había 467 profesionales y en el 2015, que es la fecha más reciente que he podido encontrar, hay 448, de manera que se han reducido 19 profesionales. No solo no se ha dotado de recursos materiales y personales a los juzgados de violencia, encima se ha reducido profesionales. Entonces, como decía Antonio también, pues ha sido un retroceso y estar en contra pues, de este proyecto. Iván. Nosaltres, des del grup, sobretot, el que més ràbia ens fa no és tant haver de votar aquesta moció, una moció referent al maltractament, a la violència de gènere, o sigui, no tant sobre el tema dels jutjats, que ens sembla bé, o que si fes la moció inclogués afegir jutjats de totes les poblacions o unitats específiques d'actuació de totes les poblacions de la comarca, perquè al final estarem ajudant a la gent del Baix Vallès, però en canvi tenim la gent del Baix Montseny que hem de fer molts més quilòmetres que no pas anar de Mollet a Vallès. Però és igual, malgrat això, ja ens sembla bé que es continuï mantenint aquest. El que sí que és que tornem una altra vegada a posar el debat aquest sobre la taula i sembla que ningú sigui capaç de trobar la fórmula. Jo no la tinc, nosaltres no la tenim, però sembla que no tothom a vegades, no? De més recursos econòmics, potser la clau és alguna altra, no? I o sigui, aquesta indignació de tornar a parlar del tema, tornar a comptar una altra vegada les persones, en aquest cas el jutjat de Mollet, si no vaig equivocar, el 2018 va atendre 200 dones, això vol dir que com a mínim tenia una dona cada dia i mig aproximadament. Vull dir que, d'acord, posem-lo a Mollet i si hi ha prou diners, posem una cada actuació, una actuació específica, és igual, el que sigui, però és aquesta reivindicació, aquesta queixa de dir, hòstia, collons, que surti algun dels de front i que proposi alguna cosa que realment funcioni, més enllà de les actuacions que s'estan fent, que segurament són correctes, però el que queda clar és que no són suficients. Nosaltres votem a favor. El que jo plantejava, aquesta moció, si a l'Antonio li sembla bé, que pogués ser com una declaració institucional si tots estiguessin d'acord, que no ho sé, tot just em sembla que avui jo i la Diputació de Barcelona també va fer una cosa semblant. Si us sembla bé, una declaració institucional. Jo hauria de proposar-ho. Dono la paraula, en tot cas. Bueno, sí, el tema seria això, jo crec que això s'ha de treballar, és el que diu bé Ivan, és una data, això que s'ha de seguir treballant, i sembla amb aquestes coses que en vez d'anar a més anem a menys, o sigui, reduïm les coses que diuen que s'hi posen a tope i després trobem aquestes coses que segur que és una cosa administrativa perquè els va millor, perquè, a veure, si hauria d'haver-hi una cada poble, o sigui, les jutjats de pau haurien de servir per aquestes coses també, com a mínim, o la policia, un acolliment, o
hauríem d'anar a més, no a menys, i en aquest aspecte doncs sembla que anem a menys, no troben la fórmula. Aquest és el cas que no troben la fórmula i segur que aquí de l'Ajuntament tampoc la trobarem, però s'ha d'apretar dalt perquè la trobin i anem a treballar allà. I he comentat això, fer extensiva aquesta moció a tots els grups del ple. Manel. Seguim una miqueta la línia que heu comentat, o sigui, ho hem dit moltes vegades des del partit i sí, segur que tots els estem aquí a la taula i en el públic que estarem d'acord. El trist és que en ple segle XXI estiguem parlant d'aquests temes. Però és que el més trist de tot és intentar ficar-hi més coses per pal·liar-ho, estem tirant una miqueta enrere. La moció ho explica molt clar. Sembla que estiguem fent com els cracs, no? Anar cap enrere en lloc de donar solucions. Segurament, bueno, ja m'ho he dit, no es troba la fórmula, això no vol dir que no s'hagi deixat de lluitar-hi. Llavors, evidentment, a favor de la moció, a favor de finalment de tots junts, però potser que sigui una moció genèrica, doncs hauríem de plantejar potser d'aquí a nivell municipal de mostrar-hi més fort i de fer quelcom que depengui només de nosaltres. Llavors, és coses que deixem sobre la taula per poder continuar treballant, que no vull dir que no es treballi, però que igual ens hi hem de ficar més perquè és una barra de la societat que s'ha de treballar de la feina. Llavors, deixem si ens hem de alguna sobre la taula, no? I igual s'hauria de fer una comissió i aquí podem fer-hi entre tots. Per tant, Peter i Antònia, doncs, si fos malament, faríem com una declaració institucional que fos una moció conjunta, d'acord? Farem servir la moció com a declaració o farem la declaració? És a dir, aprovem una moció presentada per nosaltres i fem una declaració. És diferent, Aprovem la moció. Aprovem la moció. Una moció conjunta de tots els grups municipals és aquesta. O? Sí. Això és el que proposem. Sí. Molt bé, doncs aquí s'acaben les mocions. Passem doncs al tema de les preguntes. Per ordre de registre d'entrada, començarien les de Isam una Comú Podem. Antoni, ho vulguis. Sigan pasando los meses y no vemos ningún tipo de movimiento en el espacio Camarera. Se está trabajando el gobierno municipal en el futuro de dicho espacio y si es así, ¿nos podría explicar? Estamos trabajando duro en hacer el proyecto del clúster. Tenemos una hoja de ruta que en menos de un año y medio estará definido. El clúster ocupará unos 9.000 metros cuadrados. El banco de alimentos ocupa otro espacio que por la cabida de alimentos que llegan se ha traspasado a Can Malé y ocupa unos 400 metros cuadrados. Y del resto de equipamientos, el día 13 de octubre hizo una visita a Can Malé Menor, la diputada presidenta del área de Desenvolupament Econòmic, Turisme y Comercio. A raíz de esta visita, el día 20 de diciembre, por carta, solicitamos a la diputada soporte técnico y económico para desenvolver proyectos socioeconómicos y acontecimientos internacionales. Y estamos a la espera de respuesta. Bueno, lo que hay es lo que había. El clúster, ya la cesión de los 9.000 metros cuadrados estaba cedida hace ya tiempo, la legislatura pasada. El banco de alimentos empezó a funcionar la legislatura pasada, o sea, las cosas que has comentado al principio, eso no es nada nuevo. Y en cuanto a eso tampoco, pues, le he pedido soporte técnico a la Diputación para hacer qué. Bueno, el clúster era un... No, pero el clúster ya estaba cedida, la equipación de los 9.000 metros cuadrados ya hace tiempo, no sé si un año incluso antes de acabar la legislatura pasada, ya firmamos el convenio de sesión, es un clúster que se ha privado y estaba ya cedido o sea, es cuestión del clúster ponerlo en marcha. El tema del banco de alimentos también
estaba ya perdido, estaba ya funcionando, de hecho, la legislatura pasada. Quiero decir, del resto de los casi 8.500 restantes metros, ayuda a la Diputación ¿para qué? Porque yo supongo que ya había un proyecto que se aprobó en el Pleno Municipal a principios del año pasado, la legislatura pasada. Yo entiendo que lo que nos preocupa que cuando se paraliza un proyecto es porque se tiene una alternativa, se sabe qué se va a hacer. Lo que no entiendo bien es que se paralice un proyecto para... o sea, lo que intuyo es que esté pidiendo soporte técnico a la Diputación de Barcelona para que os digan a ellos lo que se puede hacer. No lo que vos... O sea, el Ayuntamiento le ha dicho, tenemos esta idea, ¿no ayudáis? ¿Qué idea es? Yo te explico, el Marco lo ha dicho muy bien. Nosotros hicimos venir a los técnicos y a la diputada para que nos ayudase a hacer un dossier. Un dossier para vender no es venderlo tal, sino el espacio a entidades del sector socioeconómicas, sociosanitarias, etc. Nuestra intención es que como Camale, unos cuantos metros de Camale, poderlo disponer para temas o formativos, o de sanitarios, o de residencias de tercera edad, de centros de día. Entonces, no lo podemos hacer nosotros directamente, y lo que estamos haciendo es que la Diputación de Barcelona nos ayudará a hacer un dossier para después poder ir a llamar a las puertas para mostrarles nuestro espacio y poder llegar a convenios con fundaciones, con universidades si es el caso y cosas así. De momento lo que vamos a trabajar es, sobre todo, en un buen dossier que nos pueda ayudar a vender el producto. No digo vender las instalaciones, existen, no te asustes. Es simplemente darle una función, porque nosotros lo tenemos muy claro, es que nosotros estos 7.000 metros cuadrados que tenemos ocupar no podemos hacer esa inversión, y lo hemos comentado varias veces, y lo que hemos creído oportuno es que a una empresa externa, no digo empresa con beneficio, sino una empresa del tercer sector, una empresa sin afán de lucro y todo esto, pueda asumir espacios, no solo que de todo, o parques, no sé qué, para poder conseguir, pues eso. Estamos un poco al inicio del dossier, y con el dossier vamos a ver oportunidades formativas, oportunidades sociosanitarias, lo que haga falta. Nuestros objetivos son esos. Es una pena, primero, que había un edificio ya comprometido por las entidades locales, que el edificio donde está actualmente el Banco de Alimentos, precisamente, que se hizo su proceso participativo. Entonces, ya te he dicho más que ese no se toca. Ya se queda apartado. Donde estamos con el alimento y todos los espacios, en marcha. de momento no, pero ese queda reservado. Y luego un espacio que es una gran oportunidad de gestión municipal, cederlo a terceros, la verdad que para nosotros es una pena. Pero nosotros vamos por aquí. Segunda pregunta. Bien, hay sospechas de muchas personas de nuestro pueblo de que se están produciendo envenenamiento a animales domésticos. ¿Tiene alguna información el gobierno sobre este tema? Y si la tiene, ¿se está haciendo algo al respecto? Hola, en principi no tenim coneixement d'això. Hem preguntat a la productora Pelux, tampoc no en tenen. El que sí que hi ha hagut, hem tingut en els darrers mesos 3 casos de persones que posen parells, teòricament per rates, i s'ha enganxat algun gat. Aleshores, seguint indicacions dels agents rurals, la policia local fa un atestat i es porta el fos coneixement del jutjat. És el que sabem. Tercera pregunta. Con motivo de la instalación de la pista de hielo en nuestra localidad durante las pasadas fiestas navideñas y para aclarar el coste de la misma, formulamos la siguiente pregunta. ¿Cuál ha sido el coste real de esta pista, incluyendo alquiler, operarios, material, monitores, vigilancia, consumo eléctrico, etc.? Bona tarda. Creo que es una pregunta que suscita interés entre todos porque la habéis presentado todos. Pero se quedan del pelo porque ya la he presentado vía instancia. Sí, ahora mismo no os la puedo responder la pregunta porque los costes de la pista de hielo ha sido una actividad muy transversal en la que están incluidas muchas ayudarías, esta cultura, esta juventud, esta obras y serveis, esta promoción económica, y nos ha dado la casualidad de que el interventor lleva 2 semanas de baja.
y la técnica de cultura también, que es la que ha coordinado la gestión de la pista. Nos faltan datos económicos y de funcionamiento, por eso tampoco us encara no he rebut resposta. Entonces, yo sí que me emplazo que cuando tengamos todo el informe económico del interventor y de la técnica, os lo hago llegar a todos los grupos municipales. ¿Vale? Así ya queda respondida la misma pregunta de todos. Cuarta pregunta. Hemos visto que este año no se ha montado la fila de nada. ¿Cuál ha sido el motivo? Bien, bueno, te responderé lo mismo que le pregunté a Oriol, que me hizo la misma pregunta en el último pleno ordinario que tuvimos en noviembre. La Fira de Nadal era una actividad que llevábamos haciendo pues, desde hace ya casi 20 años, exactamente, y en los últimos años nos habíamos dado cuenta que había perdido la esencia de lo que era una Fira de Nadal. Y también hablando con la gente que, digamos, que montaba la paradita pues, para intentar vender sus cosas, nos habían dado la misma explicación, ¿no? Que sí, mucha gente, mucha afluencia, pero que realmente la venta era baja e incluso nula. Entonces decidimos pues, hacer un parón, repensar la fila y volver a arrancar pues, con fuerza. Entonces la idea es no eliminarla, pero volver a empezar pues, con energía renovada, por decirlo de alguna manera. Quinta pregunta. Sí, dada la última estrategia de los bancos de denunciar por lo civil a las personas que no pueden asumir el pago de sus hipotecas, para así evitar el que puedan luchar desde plataformas en contra de su desalojo, ¿tiene este gobierno alguna acción para que los bancos de nuestro municipio utilicen esta misma estrategia? Bueno, las estrategias que tenemos son las mismas que había antes, porque nosotros no podemos impedir que los bancos tomen estas acciones y seguir haciendo las mismas intervenciones que se hacían hasta ahora. Si queréis os las puedo decir, pero no es incompatible que el banco haga la denuncia por lo civil de aquellas personas que no pagan la hipoteca a las ayudas que hasta ahora se estaban ofreciendo en acción social. Bueno, iba a derivar la pregunta exactamente a esta estrategia, porque claro, normalmente lo que los bancos suelen hacer, la actividad bancaria, es una ejecución hipotecaria, ¿vale? Normalmente digo esta estrategia porque han empezado a hacerla últimamente, desde hace muy poco tiempo, porque varía mucho una demanda civil a una ejecución hipotecaria. Hay sobre todo, hay varios puntos, ¿no? Varían en varios puntos, pero puedo decir tres, ¿no? La primera es que es mucho más rápido, ya que el tiempo de ejecución va de una media de 2 años al hacerla efectiva, y ahora, con la demanda civil, se acorta prácticamente a la mitad. Segundo, el banco puede poner la vivienda a subasta y al comprarla a un tercero es más fácil el desalojo también. Y tercero, si con una ejecución por incumplimiento, la ejecución tiene que pasar por diferentes procesos, entre ellos y en última instancia un informe de servicios sociales, al ser una demanda civil, un delito civil, ser condenado no es necesario ni tan siquiera el informe de servicios sociales. Por eso digo que es una estrategia ruin la que ha tomado últimamente, están empezando a hacerlo ahora, nunca la había mucho y están empezando a hacerlo ahora. ¿Qué me refiero con esto? Es que evidentemente el ayuntamiento como entidad, viendo lo que está empezando a pasar, no creo que quizá haya llevado a pasar todavía, pero sí que hemos visto algunos casos ya de la provincia de Girona, sí que puede por lo menos persuadir o intentar negociar para que las entidades de nuestra localidad no se basen en esta estrategia. Evidentemente no puede hacer nada y puede hacer mucho. Un ayuntamiento con un presupuesto de 18 millones de euros anuales, no creo que ninguna entidad de este municipio quiera enemistarse con él. Por ejemplo, ¿no? Para poner en situación por dónde iba la pregunta. Vale, lo que pasa es que también existe la ley 24 del 2015 de julio de la presencia de l'habitatge i la pobresa energètica, i la llei de l'abril del 2016
de mesures de protecció de dret a l'habitatge de les persones en risc d'exclusió residencial, per tal que el banc i els grans tenidors ofereixin un lloguer social o reallotjament tal com indica la llei. Pero con la demanda civil, o sea, una demanda civil creo que hacen así, con esa ley, creo. Creo que no, en todo caso, si el ordenamiento jurídico te lo permite, los bancos harán lo que les dé la gana, los pueden aplicar. Yo pienso que un ayuntamiento creo que no es el órgano que ha de presionar, en todo caso de presionar por la Federación de Municipios de Cataluña, que les haremos llegar, este problema, pero yo creo que el problema es mirar desde el reto desde el gobierno central, los que pueden hacer algo. Nosotros como somos una pequeña gotita que no puede ir a la Caixa de Cataluña, que además pues, con la copia más, que es la que tiene menos propiedades, decirle, oye, no lo hagas de esta manera, porque aparte no es la Caixa de Cataluña, hay la Caixa de Pensiones de Isamu, sino es la central de temas de temas de tal que lo llevan ellos. Por tanto, es como muy imposible incidir desde abajo. Nosotros hemos de exigir que se incida desde arriba, desde los gobiernos que pueden modificar leyes, pueden modificar el ordenamiento. Por eso no se llama mandato lo que hacemos aquí en Isamu, porque es gestión. Nosotros no hacemos leyes, entonces es imposible. Lo que nos pides, que sí, lo entiendo y te da un sentimiento de impotencia que da rabia y joder, pero gente de los de terra. Nos estás pidiendo imposibles. Y respecto a la consulta de Federación de Municipios, tampoco ellos tenían una medida para ir en contra de esto. Hemos llamado más arriba, estos teóricamente son más. ¿Puede hablar un poquito más alto? Yo pregunto Es que no se oye. si se ha hablado, si tenéis conocimiento, y si sabes algo. Yo, evidentemente, dice Nacho que nosotros no ponemos la ley, estamos de acuerdo, pero todo el mundo puede poner su granito de arena. Yo creo que sí, todo el mundo. No, pero es lo que hemos hecho. Antonio, nosotros hemos llamado a la Federación de Municipios de Cataluña, a la Asociación de Municipios, y nos han dicho que ellos tampoco se ven capaces. Y estos son representantes de todos los municipios de Cataluña, mayoritariamente. Sí, pues. ¿Me entiendes? Y nosotros sí que hemos llamado a alguien que nos puede asesorar, a alguien que nos puede ayudar, pero nosotros solos no. Y de momento nos han dado esta respuesta. Pero hay que dar anotado, ¿sabes? Todo el mundo creo que puede poner su granito de arena. Si nos conformamos a que los representantes políticos que tenemos que velar por los ciudadanos de cada una de nuestra localidad, de nuestro país, de tal y cual, evidentemente elevar instancias en nuestros respectivos partidos, en el Parlamento de Cataluña, en el Congreso de los Diputados, todos podemos hacer algo, un poquito, que es lo único que he dicho. Preguntaos si tenéis conocimiento y que si tenéis alguna especie o alguna historia. Bueno, la pregunta es que está retirada, ¿no? Sí. Si quieres la retiras, por tanto pasamos a las preguntas del grup de Junts. Revisamos. Manel, on vulguis, la primera. Ja, la primera, només era de nostra, però no estic ja... Pues la segona. Si no s'encaixaran. Bé, passo directament doncs a la segona. Durant la legislatura anterior, per tal d'un canal tràfic al nostre poble, es va demanar a la Diputació ajuda per dur a terme l'EMUS, estudi de mobilitat urbana sostenible. Aquesta demanda es va veure tratada pel nou projecte del centre i tant la Diputació com l'Incasol es van posar en contacte i van treballar conjuntament per tal de tenir en compte el nou centre en aquest estudi. Faig les dues preguntes que us sembla bé i llavors si me les contestes. Com està en aquest moment aquest estudi? Si continua treballant? S'han mantingut més reunions amb la Diputació per tal de poder-lo acabar? Doncs ara mateix queda una última reunió que estem pendents de la Diputació en la que ens han de presentar ja les actuacions de les valoracions de les actuacions, si són actuacions urgents o no són urgents. Us farem partícips d'aquesta reunió o algunes vam fer a l'altra i en un principi l'EMUS hauria de quedar aprovat al març-abril. O sigui, entre el març i abril serà quan l'aprovarem. Tercera pregunta.
seguint una miqueta amb el tema, podem veure que ja s'ha començat a classificar el carrer de Sant Jaume I i Baronia de Montbui, amb la primera actuació, anomenada el Paper de Déu. Ens ha arribat informació que aquest punt ha estat un dimensional-se una segona fase en el carrer Baronia de Montbui amb una ampliació de voreres. És cert, tot s'eixamplarà, una sola vorera, les dues, es mantindrà l'aparcament actual, les noves dimensions permetran als veïns continuar entrant i sortint sense perill amb els seus vehicles als seus aparcaments, i si s'ha fet alguna estudi de seguretat i confirmar totes aquestes actuacions. Doncs precisament a l'Alemus hi ha la proposta d'aquesta ampliació de la vorera, que en aquest cas és la vorera del cantó nord, per d'alguna manera, de la masia, la que diguéssim, la vorera de la masia de Can Guadanya. Agafant els 2,10 metres que hi ha del cordó ara d'estacionament, doncs s'eliminaria per ampliar aquesta vorera i òbviament aquest cordó d'estacionament desapareixeria. Òbviament, quant a les dimensions del carril, un cop feta l'actuació, permetrà als veïns entrar i sortir sense problemes dels seus guants i en principi això està previst que es farà el 2021. I quant a l'última pregunta, sí que hi ha un estudi que es va fer el desembre del 2017, quan estava tu de regidor, que el va fer el Servei Català de Trànsit i que queda recollit en l'Alemus amb totes aquestes particularitats. Següent pregunta. En la legislatura passada, des de la regidoria de companyies i serveis, van encarregar una auditoria solar per tal de veure si la companyia d'aigua complia amb el contracte que té amb el nostre ajuntament. Es va poder comprovar que en alguns apartats de la companyia podia tenir deficiències per complir el contracte. En conseqüència d'aquest fet, es va demanar a Soler que aclarís els següents punts, els punts que no estaven d'acord. La pregunta és, ha aclarit Soler les preguntes eficients que es posava a l'auditoria? Si és així, s'ha posat a arribar als grups de l'auditori? Soler sí que ha donat la informació que se li va requerir. Entre elles, la més important és la vigilància de la qualitat sanitària conforme a la normativa, excepte incidències raonables i no suposen una gran rellevància. També se'ls ha requerit de coordinar els controls automàtics de clor amb els agents que tenen el control automàtic, amb els que tenen el control manual, que tenen la vigilància, i això s'ha coordinat. També reduir l'índex de registres incomplerts sobre la salubritat de l'aigua i els components orgànics de l'aigua. De vegades hi havia dies, un percentatge petit de dies que no estaven comptats, doncs això requerim que s'arregli i s'ha compromès a fer. També el que se'ls ha requerit és que coincideixi la informació difosa als mitjans sobre les característiques de l'aigua, la seva salubritat, etc., sigui concordant amb la real, perquè de vegades hi havia una miqueta de discordància. I aquesta informació aportada per Soler es considera suficient satisfactòria i la farem arribar a l'àrea de salut pública perquè també és competència d'aquesta àrea. Si no recordo malament, també hi havia algun tema en quant a inversió, que hi havia unes deficiències d'inversió que sortia de l'auditoria que no s'havia aplicat una part de la inversió que s'havia d'aplicar, etc. Això ha contestat alguna cosa? D'això, l'únic que falta i que ens ha de fer arribar és informació sobre el percentatge d'aigua Ter Llobregat amb la que es fa servir de pous, aviam quina és la més econòmica i perquè la fan servir un percentatge o un altre d'aquestes dues fonts. El topall màxim d'aigua del pou contaminat amb nitrat també s'ha requerit i que està pendent d'arribar i que se suposa que arribarà en 2 o 3 mesos. També està pendent la relació de substitució de comptadors més vells de 10 anys, que també faran arribar. I altra informació sobre característiques de tancaments, esquerdes, assentaments, ancoratge, situacions inadequades de comptadors i vàlvules de retenció. Això és l'última informació que ha de arribar, però arribarà en poques setmanes. Encara falta una part per arribar, jo crec que és la menys rellevant perquè és respecte a la sanitat de l'aigua, aquesta sí que ha arribat tota i és acceptable, satisfactòria i
l'àrea que pràcticament no hi ha incidència en això i la que queda és aquesta. El que passa, si no recordo malament, hi havia una part que era d'inversió que no havíem realitzat, no havíem dut a terme, que teníem que justificar, però ara els dies així de malament. Llavors, aprofitant el tema, no sé qui ho deia, hi ha molta queixa de pressió d'aigua. Següent pregunta. Tots els municipis de la Vall d'Atenes tenen un passeig fluvial que connecta el seu poble amb els pobles del costat. Ja fa temps que s'està parlant amb el Consorci Besòs Tordera per tal de fer una actuació de condicionament de la nostra part de la Llera del Riu. El mateix Consorci està disposat a invertir una quantitat econòmica per tal de tirar endavant el projecte. És cert que aleshores teníem un problema amb un dels propietaris que ja està solucionat. La pregunta és, com està l'actualitat d'aquest acord amb el Consorci? Es continua treballant amb el projecte? Quan es posarà en pràctica, si és que sí, perquè hem pogut comprovar que el pressupost del 2020 aquesta partida no s'ha inclosa. Sí. T'explico. Per poder tancar aquest acord, que cada any l'acord amb el Consorci va canviant perquè els percentatges canvien, havíem de tenir el projecte fet. Per sort aquest projecte executiu ja el tenim fet, aquí hem inclòs tot, si vols mirar el dic breument. Tenim l'arranjament de tot el traçat de punta a punta, tenim passos i creuaments, tenim la millora ambiental i paisatgística, aquí incloem tot el tema de la canya que es treuen en alguns punts en concret, que això és caríssim, i també tenim la restauració de punts singulars que hi ha en tot el traçat. Això ja ho tenim fet, el pressupost puja moltíssim, 549.000 euros amb IVA inclòs, i quan vam tenir aquest import vam decidir no posar-lo en el pressupost 2020 a espera de poder arribar a un acord amb el Consorci i veure si això ho podíem fer per fases, per trams, perquè poder assumir la meitat a nivell pressupostari és quasi inviable. Ens encantaria poder fer tot de cop, però hem de mirar a veure com ho podem fer per fases. Si no me'n recordo malament, també hi havia des del medi ambient, des de la via d'Europa, una subvenció que reflectia això. Llavors, clar, per això ho deia, el Consorci estava disposat a una part important, si no me'n recordo malament, de dir aquesta part d'Europa, coneixia més el Francisco León, em sembla, de Vila Llorente, que quan estava allò m'ho va comentar. Doncs clar, era una miqueta allò de dir, si tenim l'oportunitat que des de fora se'ns paga una bona part de tot l'import, doncs ja d'aprofitar-ho i no deixar-ho. Això de la part europea jo ho desconec, potser sí que hi ha alguna subvenció, jo ara mateix no ho sé. El que sí que sé que amb el Consorci pels baremos ens poden arribar a pagar fins al 50, però això és una que s'ha de negociar, més del 50 no ens paguen. Això vol dir que si no tenim això a l'ajuda aquesta europea hauríem d'assumir 250.000 euros a bote pronto. Però bé, és qüestió de parlar i si hi ha aquesta subvenció és qüestió de buscar-la i mirar si podem pagar encara més. Molt bé, passem a les preguntes de Ciutadans. Pregunta número 1, Oriol. Sí. Fa uns dies es va aprovar a la Diputació de Barcelona el decret 19/X27/8072 de projecte de reasfaltat de diferents carrers de Lliçà d'Amunt i hi ha una subvenció de la Diputació de Barcelona per un import de 250.000 euros. Sabeu aquests carrers quins seran, els que reasfaltaran? Sí, el 2019 i a final del 2019, abans que s'acabés quasi la legislatura i alguns després que comencés la nova, vam deixar preparats projectes de futurs carrers que sabíem que s'havien de reasfaltar, tenint en compte que vindria aquesta ajuda. Tenim les memòries fetes, el projecte, hi ha un que és projecte que està aprovat definitivament i els carrers, a grosso modo, tenim el carrer Francesc Macià, que ens falta fer un tram, Països Catalans a la zona de l'Institut del camp de futbol fins a Veritas. Tenim un bon tram de Cal Artigues, tot el carrer principal d'entrada al barri, a continuació del que ja s'ha fet nou. El carrer Pep Ventura, que això s'ha de fer tot nou, per això fem projecte, pot ser que el barri s'ha de tornar a reasfaltar.
I per últim tenim els pautaris, que estan molt mal estat i també estem prou dintre d'aquí. I tot plegat puja més de 250, però ja tenim les memòries, projectes, definitivament, i és la nostra intenció poder fer, no ara perquè no sé per poder fer aquestes obres, sinó més cap abans de l'estiu, primavera. Perfecte. En el pressupost hi ha una destinació també per paviments, suposo que és a part d'això, no? En el pressupost municipal d'aquest any. Tenim una partida de asfaltats, però és això. És això, No és una cosa nova. Potser fem alguna actuació de parxes urgents, però és un serà puntual, és això. Sí, però l'import és el mateix, no està comparat, no? Llavors saltem a 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sí, Passem a la 8. Sí, volia fer un incís també, que la veritat ens ha comentat que ens passarà una mena de memòria de l'import econòmic de la pista de gel. M'agradaria també que s'inclogués en aquesta memòria la memòria ambiental, que això ho suporta també la pista de gel perquè s'ha tingut durant 24 hores un motor de gasoil funcionant, ara deu ser perquè soc veí i l'he sentit, i això és molt gasoil que s'ha utilitzat. M'agradaria saber els litres que s'han utilitzat i l'import. Llavors passem a la 8. A la 8 referent a les anul·lacions de les parades de les 7:49 del matí de la línia A1 del bus per saturació del passatge. Serà per sempre. Per altra banda, no seria més fàcil introduir un altre vehicle en comptes d'anul·lar parades per massa demanda? En quant a la primera pregunta, en principi, doncs, de moment quedarà així. No hem rebut des d'aleshores, em sembla que es va posar això en marxa el 28 d'octubre, si no recordo malament, estic de memòria ara. No hem rebut cap queixa, només vam tenir una consulta d'un usuari el primer dia, però des d'aleshores no hem rebut cap informació més. Se'ns ha ajudat sobretot a oxigenar aquestes expedicions i sobretot ens ha ajudat a guanyar temps, amb la qual cosa tots aquells usuaris, sobretot estudiants de l'IES que arribaven uns minuts tard, doncs ja no arriben tard perquè la línia arriba uns minuts previs a l'entrada de l'institut i des d'aleshores no hem tingut aquesta problema. I en quant a la segona pregunta, és que això seria introduir un cinquè vehicle a la flota. Clar, això el que suposa econòmicament... Ja, però és que implica que has de fer venir un autobús només per una expedició. Això no acabo de veure tècnicament, ni tècnicament, ni econòmicament, ni en recursos humans possible, perquè tu pensa que els horaris d'autobús és com un castell de naipes. A la que mous una carta, has desmuntat tot. Per la qual cosa, si fas moure un autobús a una altra línia, estàs afectant una altra línia que connecta amb una altra, i és tot un sistema bastant complicat que no és tan fàcil com dir trec d'aquí un bus i el poso aquí per fer aquesta línia. Per tant, viable ara mateix no ho és. Em sembla que vam parlar l'última vegada de posar agents cívics en els autobusos perquè així agilitzaríem una mica el tema aquest que comentaves, que els nens joves, els que puja, seu, puja, no sé què, doncs igual podríem provar-ho i no tindríem que anul·lar. I els joves que a mi sí que se'm queixen, que si de casa ja passaré a l'Ajuntament que faci instància, doncs que no tinc de caminar en pujada fins a una altra parada al vent d'hora del matí. Potser, no ho sé, igual no t'ha arribat, però o provar-ho un dia amb un voluntari que digui o els agents cívics, jo crec que les exploracions funcionen i funcionen molt bé, no per això, sinó també per les companyies que no podríem utilitzar i per més escèntics. Oficialment, ja dic, no ens ha arribat a cap queixa. Si tens coneixement d'algú que ho tingui, doncs que ens, òbviament, que l'inviti, que ens ho faci saber. Però sí que és veritat que les parades que s'han anul·lat en aquesta expedició respecte a les que poden utilitzar com a alternativa, sembla que la més llarga era 300 metres, amb la qual cosa un jove de 14, 15, 16 anys, una pujada de 300 metres, això no és un problema. Crec que no pot ser, no ha de generar un problema, però bueno, en podem parlar si vols. I en quant als agents cívics, sí que vam tenir una reunió amb l'institut, amb la policia local, amb mobilitat, i estem estudiant la introducció d'un agent cívic en les expedicions en les que hi ha entrades i sortides dels instituts. Novena pregunta. És referent a les escales del passatge en Cert Torneda, estan en molt mal estat i és un perill pels veïns.
està previst arreglar-ho? Quina data està prevista? Tinc fotos, si ho vols veure. Sí, no cal, perquè t'explico. Aquesta queixa ja la tenim de fa temps. Jo mateixa vaig anar a reunir-me amb un dels veïns que viu per la zona per mirar l'estat d'aquestes escales. La veritat és que l'estat és fatal, és horrorós. La feina que implica la brigada per fer aquesta reparació és d'almenys 3 setmanes, perquè és refer totes les escales, que no són 4 escales. I dintre la nostra planificació de brigada ara tenim un volum de feina bastant gran i el que volem fer és poder intentar incloure dintre la planificació passat l'hivern. És a dir, donem de cara al bon temps, perquè amb les pluges hem hagut de parar un parell d'obres que eren a l'exterior i no m'agradaria començar i anar moltes vegades. Però sí, som conscients plenament de l'estat d'aquestes escales. Va, gràcies. Molt bé. Passem a les preguntes del grup d'Esquerra Republicana. Com vulgueu. Sobre el camí de vianants, el carrer Gris i cap a Vallès, ho han dit durant el mandat passat, ho hem estat dient, mirem preguntant fins que ens oblidem, que passar les preguntes són des de cada ple i afegim una més, és en quina situació està el projecte, quins terminis hi ha per la producció, construcció, finalització, qui acaba assumint les despeses i afegim saber quines són les conclusions que es deriven de la reunió que s'havia de dur a terme el passat 5 de desembre, que era una reunió posposada del dia 19 de novembre. Sí, jo t'explico i avui t'he portat un plano perquè entenguem una miqueta les fases, perquè això són diverses fases, d'acord? Són 3 fases. Tenim la fase 1 que li pertoca tot a Granollers, la fase 3 que li diuen que és Lliçà i Granollers i la fase 2 que és fer Lliçà d'Amunt. Cada fase, el pressupost estimat, perquè això són estimacions, és de 1.200.000 euros, més o menys a cada fase. Nosaltres vam tenir reunió amb la Diputació, com tu has dit, per parlar del nostre tram, del tram 2. Aquest que només correspon a Lliçà d'Amunt. Es van comprometre a poder començar a redactar el projecte executiu a final d'aquest any. Amb la fase 3, que l'invocaria Lliçà d'Amunt i Granollers a la vegada, aquest de moment està en stand-by perquè ens hem de posar d'acord en un punt que és bastant conflictiu, que és a la rotonda que dona on està la sortida que va cap a Vic, perquè aquí s'hauria de fer un pas soterrat i estem en Granollers de com es podria solucionar aquest punt perquè sigui viable pels dos. Igualment, la Diputació s'ha compromès a redactar el tram de Lliçà d'Amunt almenys a finals d'aquest any. I llavors, encara que no tenim el projecte fet, no sabem què tocaria Lliçà i què no. Parlem de funcionament un milió de francs. Sí, mira, aquí tinc una estimació, perquè el que tinc aquí que t'he és un projecte bàsic que vam fer en el seu dia, i aquí, a la taula, on surt el preu per trams. El tram de Lliçà d'Amunt és 1.237.000, és l'estimació. I el de Lliçà Granollers, 975.600 euros. No és... I el de Granollers no el compto perquè no paguem, però... Ara és pendent. Hem de també del tram de Lliçà estudiar de quina manera es podria fer més viable el projecte, perquè ells han fet un abans projecte que seria l'ideal i a partir d'aquí l'hem de fer més viable, perquè clar, 1.200.000 com ho diré. La segona pregunta diu quin és el circuit o quins protocols segueix l'Ajuntament per resoldre les instàncies i respondre als requisits d'informació i si s'estan complint els terminis en manera genèrica, si s'estan complint els terminis que marca
pasa es que la instancia era al ayuntamiento a través de la recibe el OAC, que es la Oficina de Atención a la Ciudadanía, y llegan por dos vertientes. Una es presencial y la otra telemática. La presencial nos llega personalmente y dentro del horario del OAC, es decir, el horario del ayuntamiento, y una vez que se registra la entrada, se pasa manualmente, se escanea y se ve, y en ese mismo momento del registro es cuando se envía al técnico responsable, que es esta persona la que es, dependiendo de la entrada que le haya llegado, el número que haya de contestar, es el que responde a la instancia, siempre supervisado por su regidor. También telemáticamente nos llega desde la plataforma del plan, que es del consorcio de la OC, que eso es la Administración Oberta de Cataluña, que está a las 24 horas, los 365 días del año, dando de forma continuada automática el registro de entrada. Esta instancia, si no llegan en el horario en que está funcionando el OAC, es decir, mientras el ayuntamiento está abierto, pues la tramitación es la misma que si se fuera presencial. Es decir, se tramita, se hace el registro, se escanea y se envía al técnico correspondiente. Y si la estancia entra fuera del horario de atención, evidentemente porque está a los 365 días abierto, entrando la estancia, pues se responden evidentemente en el horario que hace la oficina de OAC, la Oficina de Atención a la Ciudadanía. Y el proceso sería el mismo. No sé si te ha respondido los que quedes. Bueno, ens agradaria saber això, si realment s'estan complint els terminis o si ens estem demorant per algun motiu, Pues o si hi ha instàncies que per alguna raó no els contesten o s'estan dilatant, una mica saber en quina situació està. Se están cumpliendo, sí, desde el ayuntamiento intentamos dar respuesta a toda la distancia. Evidentemente, dependiendo del tipo de distancia, pues tienen más rapidez o no, dependiendo de lo que nos soliciten. ¿Sí? Pero que actualmente se está dando dentro de la legalidad, del plazo legal, toda respuesta a todas las instancias que nos dan. I teniu més o menys el termini que trigueu a respondre a aquestes instàncies? Pues no lo tengo, pero si quieres te lo hago llegar. No tengo ningún problema. Una mica saber, ens agradaria saber una mica què s'està demanant, no? És a dir, si hi ha moltes peticions, si hi ha poques, si es resolen ràpidament o no, vull dir, una mica tenir, no saber... Más información respecto a la instancia. Aquesta treballant a UAC. Lo vas a hacer un montón de cosas, recibo un montón de cosas, pero yo te hago una síntesis de todo y te lo enviamos. ¿Sí? Sí. ¿Ya? La seva pregunta. I la seva pregunta... La seva pregunta sobre patrimoni, en diverses ocasions, durant el mandat passat, durant aquest mandat, hem anat preguntant, fins i tot hem exigit que es conservi i s'exigeixi la conservació del patrimoni local quan no és propietat de l'Ajuntament, de saber si en aquests 6 mesos de gestió municipal d'aquest govern quines actuacions ha dut a terme, si és que n'ha dut alguna i si hi ha previst la normativa vigent sobre el manteniment de patrimoni. Sí, justament el dimarts, quan estem en tràmits de fer un requeriment d'ordre d'execució a 2 masies, que encara no puc dir el nom, si vols que dic el que dic, perquè... Nosaltres estarem tota la informació que tingui per part de... Vale, doncs, si tot va bé, el dimarts d'aquestes masies rebran aquest requeriment, no sé si diu requeriment d'ordre d'execució o ordre d'execució. Això vol dir que li donem un toque per reformar aquestes masies que estan catalogades. Farem masies catalogades. Això és la part negativa que ara hem posat en marxa. I després la part positiva és que tenim una bonificació, hi ha una ordenança que diu que hi ha una bonificació del 95% de la llicència d'obres a tots aquells propietaris que vulguin restaurar, reformar aquestes masies catalogades històriques. Això és com la part positiva de no només és qüestió de multar, sinó de dir, si vostè vol restaurar, que això implica un cost bastant elevat per masies catalogades, amb una dimensió molt gran, nosaltres li fem la bonificació, fem la bonificació del 95% d'aquesta llicència d'obra, que en tota seria d'obra major.
amb aquests dos requeriments que hi ha previstos, diguem que cobrim tot l'abast del patrimoni que està en les condicions o és un començament i després aniran caient? És a dir, ja podem anar preguntant els primers plens com van, quantes queden, aquestes coses, sí? Bueno, al principi és el primer que hem fet, podeu preguntar evidentment, només faltaria. A nosaltres, és a dir, el recurs del requeriment és l'últim que es fa. Nosaltres ja amb aquests dos propietaris ja hem parlat moltes vegades, això és l'últim que es fa. Normalment es fa quan ja s'esgoten totes les vies i per això hem començat per aquí. Això no vol dir que continuem amb la resta. Volem que això sigui l'últim recurs. Parlarem, els direm, sí que és veritat que aquests patrimonis són molt difícils de vendre, de restaurar i d'invertir, però evidentment a ningú li agrada tenir patrimoni d'aquesta manera. Per això preguntàvem, és a dir, més enllà d'aquests dos requeriments hi ha una planificació, és a dir, de totes les masies catalogades, si estem en quina situació estan, si estem en el cas i per tant durant aquest mandat anirem veient com aquestes masies tornen a estar en les condicions, no només masies, el patrimoni, si com a mínim hi haurà, si hi ha algun... Un seguiment sí, que tornin a estar comptable, ja ho és instantani, com a mínim ha d'haver una voluntat de que no caigui. En pitjor situació es mantinguin en un estat raonable. Que s'aguanti. També heu de tenir en compte que de masies, de moment, ara amb el canvi de planejament del centre, ens quedem dos. Però sí que és veritat que hi ha previsió de poder-nos quedar amb dos més d'altres sectors. Però bueno, estem en convex, està molt bé el tema, però pel tema patrimonial aquest govern, i també l'anterior, és un govern que aposta molt per aquest tipus de patrimoni. En el centre en conservem dos, que eren fonamentals per l'estructura del centre, i després hi ha un al centre que queda i en altres barris també ens agradaria que puguin ser municipals. Però bueno, això està molt bé el tema encara, però estem estudiant. Molt bé, s'acaben les preguntes, en tot cas acabaria aquí el ple, si algú té preguntes dels temes que s'han tractat avui aquí, si no, veurem el... Respecte a la pregunta